¿Qué pasará? ¿Qué pasará? Podeu tornar de la manera més original, però ensenyeu-li a la càmera i marxeu. L'ensenyeu i me voy, ¿vale? Sí? Vinga, improvisació. 3, 2, 1, ja! Però no tapeu la càmera. Corre, Marta! Saludeu. Saludeu a la càmera. Saludeu a la càmera. No, no marxis, corre. Torna. Molt bé. Mireu la càmera. Laia. Ja sé que tenim estem tots molt cansats, cansades? No? Molt bé, fantàstic. Escolteu, ara a 3 tindrà la consellera i farem la reunió amb la consellera. La consellera, com que és la presidenta honorífica del nostre consell, serà la que avui portarà la reunió, perquè aquesta reunió no és una assemblea normal, és l'acte de preconstitució, que vam dir que era un acte important. Llavors, com que encara no tenim els candidats, però encara no tenim cap president ni vicepresidència ni res, perquè encara hem de votar. Amb la qual la consellera delegarà que porti l'acte a la directora general, que la coneixeu, que va venir l'altre dia. Aleshores, què passarà? Que la consellera ens donarà uns temes que nosaltres hem proposat, que volem parlar d'unes coses. I aquestes coses són, primer, que enteneu vosaltres... Vale, quan vulgui. Ara, digues. Doncs jo crec que aquesta trobada entre consellers i conselleres de diferents municipis ha servit més del que pensàvem. Com a dinamitzadores sí que creiem que els tempos d'organització potser anaven justos perquè molts consellers acaben de començar i ens ha sorprès. Realment els nens es mereixien això des de fa temps, el Consell i el projecte en el que creiem s'ho mereixia, però el resultat ha estat fantàstic. Ha funcionat de manera amb molta intensitat en el que és la feina. També la part de lleure que hem organitzat ha donat els resultats que volíem, que entre ells fessin intercanvi, que es fessin seu el projecte i que en els espais de lleure també parlessin sobre el projecte. Jo crec que ha estat ben organitzat i hauríem de fer més vegades. Cada any que s'incorporin nous consellers, fora bo que es fessin aquestes trobades. El CNIH servirà per consolidar, jo crec, els consells d'infants de cada municipi, perquè agafi força, perquè els polítics també creguin en el projecte. No vull dir que no creguin, però agafa molta més força, amb rang de llei, amb rang de decret, que dona suport. I bé, endavant, ha estat perfecte. Molt guai, quan vulguis. Al final tanto sempre ha sido. El que vulguis, explica'm el que vulguis. Ay, esto es grabado. Sí. Estaba viendo la cámara, estaba viendo blancos. Que absurda. A veure, què em trec d'aquesta experiència? Jo sempre que treballo amb infants, amb nois i noies, penso que el que ens aporten ells a nosaltres és molt més del que nosaltres podem aportar a ells i que un cop més conviure amb ells aquests 2 dies m'ha demostrat i m'ha confirmat això que penso d'ells. Tenen un potencial, una capacitat d'il·lusió, d'entusiasme, de creure en els projectes i en els somnis
màgica, no? I aquests 2 dies, nens i nenes de diferents edats que no es coneixien però que estan compartint un mateix projecte i un mateix repte que els engresca i ens engresca a nosaltres a continuar creient que veritablement podem fer realitat, no? Aquest tema del dret a la participació. I per tant tenim una responsabilitat molt gran envers ells perquè estem facilitant tots els medis perquè això sigui possible. I ells són exigents i nosaltres els darem aquesta resposta. Perfecte. Sí, amica. Bon dia. Jo primer de tot em presento, soc del Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència. Per l'empenta que teniu, per la feina que em consta que heu fet aquest cap de setmana. Sé que heu treballat molt. Ara fa un moment els dinamitzadors ens ho deien, que heu fet molta feina, heu pres decisions i això està molt bé. Sapigueu que teniu una responsabilitat. Nosaltres els representem, ja ho sabem, oi que sí? I això és una responsabilitat, però també és que aquest Consell Nacional de la Infància i de l'Adolescència sigui tot un èxit. Si el féssim només nosaltres, el govern, els polítics, no ens en sortiríem, perquè com que és un Consell d'Infants i d'Adolescents, necessitem saber què en pensem. Gràcies, consellera. El que és aquesta assemblea, que com vosaltres sabeu i heu treballat, perquè el que jo tinc aquí ho han donat els dinamitzadors i els monitors, és el que vosaltres heu treballat, hi ha 2 objectius d'aquesta assemblea d'ara. Per una... grups, perquè podem fer un canvi de l'entorn, de la societat, que moltes vegades suposa una millora personal i una evolució i un progrés social. Per poder participar necessitem voluntat, capacitats, compromís, ser conscients, tenir criteri. Pot participar tothom, qui pugui i vulgui expressar-se i compartir. Quan participem, estem portant a la pràctica els nostres valors, que ens ajuda a entendre'ls millors i fer-los nostres. El divendres vam estar fent un taller que es deia un retrat robot, que havíem de definir com seria un ciutadà perfecte per nosaltres. I va ser una feina on nosaltres vam decidir entre tots les següents característiques que pensàvem que hauria de tenir. Ser observador o observadora, sempre estar informat o informada per les coses que fem i escoltar les opinions dels altres per valorar-les. Que una persona que doni la seva opinió i sàpiga expressar-se, que tingui bones idees i opinió pròpia i que respecti les altres. També que sigui treballadora i col·laborativa. També que sàpiga compartir i no utilitzar la violència, que sigui sincera i responsable i que sigui autònoma d'ella mateixa. També ha de ser creativa, ha de tenir imaginació, criteri, seny, i ha de pensar abans de parlar i ha de pensar en els altres. També ha de ser sensible, sociable, generosa, alegre, simpàtica, amb ganes de continuar endavant i pensar en el futur. A continuació veurem les aportacions que hem elaborat a l'activitat. El retrat robot d'un ciutadà participatiu. A la jornada. Els infants treballem per la Constitució de Senya. I ens han ajudat a decidir les característiques anteriors. Molt bé. El següent punt és què aporta el CNIA a la participació infantil. I ho presenta l'Albert i la Meritxell. Les oportunidades, les coses que diem els infants tenen més sentit que algunes que diuen els adults. Ens faran cas, enriquirem el país i creixerem com a persones. Serem pioners en la participació dels infants mitjançant un organisme d'aquest tipus. Estem nerviosos per veure com sortirà perquè no tenim ningú que ho hagi fet abans. Ens podrà obrir portes a altres llocs. Ens permetrà conviure millor amb altres infants i adolescents. Farem amics i alhora aprendrem i ho passarem bé.
Per arribar a fer un llistat de tots aquells temes que ens preocupen i ens agradaria tractar en el CENIAC, hem seguit els següents passos. Primer, en totes les trobades territorials que hem fet arreu de Catalunya, varem treballar en petits grups fins a arribar a una proposta final de tema. Durant les jornades, els infants treballen per la constitució del CENIAC. Hem recuperat aquests temes i hem debutat si podíem ser tractats al nivell de Consell d'Infants Locals o en canvi eren temes per tractar al CENIAC. De tots els temes que pensem que podem ser treballats al CENIAC, hem fet un llistat que presentem avui a l'Assemblea de Preconstitució. Els temes...